moltes gràcies, Joan Lluís, per la possibilitat de poder fer aquesta presentació i també agrair a la Càtedra d'Estudis Marítims i al Museu de la Pesca perquè ens van brindar la possibilitat de poder explicar el que era l'experiència aquesta del projecte del Pla Pilot en aquest acte i a més de poder-ho publicar en un dels números de Quaderns Blaus dels que surt avui. I gràcies a tothom per haver vingut aquí a explicar aquesta xerrada. Com veieu, el títol és molt llarg, però en realitat és perquè veieu que només... Els resultats són molt interessants, però també el que teníem més interès era en què es conegués la idea o podríem dir la filosofia del que ha sigut aquesta experiència de Pla Pilot. Perquè té unes vessants, com ja s'ha dit aquí, que són molt interessants perquè té en compte diferents sectors de la societat, concretament d'aquí de Palamós, però que és una cosa que es pot vincular a la societat en general. Farem com de punt de partida el projecte del Pla Pilot està vinculat, és com un objectiu d'un projecte científic que tenia, un projecte Consom, que tenia com a finalitat l'estudi de les comunitats bentòniques, que són les comunitats que viuen en relació amb el fons del mar i que estan sotmeses tant a l'impacte que puguin tenir de la pesca com de la brossa marina i intentar trobar algunes eines que gestionessin aquests impactes que rep l'ecosistema. És un projecte que es va dur a terme durant els anys del 2009 al 2011 a l'Institut de Ciències del Mar i que jo mateixa vaig ser la investigadora principal de portar aquest projecte. Com deia, aquest projecte té dos vertents, la pesca i els plàstics o la brossa en general. Normalment, si dic plàstics és perquè és la brossa, ja veurem que surt més. I per això moltes vegades sempre dic més plàstics que brossa. Aquest projecte, un projecte científic, té una part d'objectius científics purament, que per poder-los desenvolupar necessites fer una sèrie de mostrejos i en aquest cas és la campanya oceanogràfica que es va fer amb el vaixell oceanogràfic que feia aquí. I després tenia l'objectiu concret del Pla Pilot, que era l'estudi relacionant la ciència i la divulgació a nivell de les escoles. I això és el que es va desenvolupar amb les barques de pesca d'aquí de Palamós. Molt breument us faré una pinzellada del que va ser la campanya aquesta oceanogràfica que es va fer des del 22 de maig al 22 de juny del 2009 pel Mediterrani i es van estudiar 3 zones a Itàlia, 3 zones a Grècia, 6 a la costa espanyola, 3 a la zona de Cabo de Palos i 3 a la zona de Cap de Creus. Totes aquestes zones que vam estudiar estan relacionades amb caladors de pesca perquè era l'objectiu principal del projecte, que era en relació a la pesca i en relació a la brossa dels fons. En aquestes campanyes s'agafaven informacions referents a l'esforç pesquer de cada una de les zones, referents a l'hàbit en general, que pot ser les característiques de l'aigua, la hidrografia, les característiques del sediment, de la granulometria, per tenir tot el que són els factors ambientals de les zones que estudiàvem, les pròpies comunitats bentòniques, els organismes, i després també hi havia una part de brossa marina que és la que ens enllaça amb el que és el Pla Pilot. Molt bé, llavors ja teníem un objectiu que era el Pla Pilot, l'havíem de dissenyar. I on i què fem? Llavors vam fer una primera trobada, precisament aquí a Palamós, deixeu-me fer una mica d'història, però és que és així. Vam fer la primera trobada precisament amb el Miquel i amb en Francesc Subirats, que en aquell moment era el patró major de la confraria, amb el que ja hi havíem treballat altres vegades a nivell de projectes de pesca i molt concretament de la gamba. I vam plantejar-los la idea de portar aquí a Palamós aquesta experiència del Pla Pilot, però que sobretot hi poguessin participar diferents estaments de la societat. Els hi vam explicar que volíem fer una investigació en relació a la brossa marina que hi ha en el fons del mar aquí de Palamós, però sobretot que fos una activitat que també més adreçada a les escoles i als alumnes de secundària, concretament de batxillerat i d'ESO. I clar, necessitàvem poder organitzar tot el mostreig i tota la recollida del material per poder estudiar, que era la brossa
tenir un contacte, un vincle amb la divulgació i amb les escoles. Va anar molt bé perquè ens van dir cap problema, no us preocupeu, que això ho solucionem nosaltres. I efectivament, en Francesc es va posar en contacte amb la cofradia, que també ells ens van facilitar tota la logística després de fer les activitats que vam planejar. Ens van facilitar on poder guardar el material que les barques de pesca ens agafaven i des del punt de vista del museu també ens van donar totes les facilitats, ens van presentar la Glòria Nyako i a partir de llavors ja se'ns van també acabar tots els problemes perquè ella ens va obrir tota la relació amb les escoles i amb tot el de divulgació. No hi va haver-hi cap tipus d'entrebanc des del començament. Això ens va portar a considerar que aquest pla pilot era realment una iniciativa pionera en el sentit que en aquest projecte els alumnes esdevenien científics. Ells feien un projecte científic guiat per el que nosaltres els anàvem explicant. Era un treball tant científic com de divulgació i a més l'important també que era una experiència de camp, perquè moltes vegades potser sí que s'han fet treballs científics però són més tallers o potser més bibliogràfics, però en aquest realment era un treball de camp que havien a terme ells. I la implicació dels diferents estaments de la societat també feia que agafés tota una singularitat diferent. Ja us ho he dit, els estaments dels pescadors, amb la cofradia, els estaments, el museu, a nivell de divulgació, l'àrea de medi ambient amb la que també ens vam posar en contacte perquè ens va facilitar tot el que era la recollida precisament d'aquesta brossa que sortia del mar i poder portar-la als llocs de reciclatge i les escoles, principalment. I ara aquí vull agrair, en nom meu i de tot l'equip, molt sincerament, tota la col·laboració que tots aquests estaments van anar donant al llarg del projecte d'una manera desinteressada i molt participativa. Agraeixo molt a tots vosaltres la vostra col·laboració. Ja teníem definit el lloc on fer-ho i la idea ja la teníem. Llavors vam planificar un estudi que fos espaciotemporal. Espaciotemporal en el sentit de poder cobrir tot un any, perquè normalment els projectes que nosaltres portem sempre a termini tenen més o menys una durada d'un any, perquè sempre si hi ha relació amb organismes, la biologia d'un any és molt important conèixer-la. En aquest cas no era bé biologia d'organismes, però estava molt relacionat amb organismes que es pesquen, el qual també tenia el seu interès, i especial en el sentit de poder cobrir tot un... Perdó, ho estic dient al revés. Especial per poder cobrir tot un any i temporal en el qual cobríem tot el que era un mar de Palamós que anava des de menys de 50 metres fins a més de 400, arribant fins als 800 en els llocs on es pesca la gamba. En aquest sentit, vam contactar amb 5 barques de pesca que eren les que ens cobrien els 5 rangs aquests de profunditat. Primer teníem una barca de tresmall, l'Alegria Segona, el seu patró Ramon, que pesca sempre més o menys a menys de 50 metres de profunditat i és el que ens agafava les mostres en aquest rang de profunditat. Després teníem la Vaselina, que me n'acabo d'enterar que ha sigut una barca que s'ha enfonsat, cosa que m'ha sabut molt de greu, i no sé, transmeteu-li a en Joan, al seu fill i als pescadors que portava que ens sap molt de greu perquè realment no ho sabíem. La Vaselina era la barca que treballava entre 50 i 100 metres, és una barca d'arrossegament. Després teníem el Joan Vicili, que els tenim aquí, gràcies per venir, que ells treballen normalment al rang de 100-200 metres. Després l'altra barca que també ens col·laborava en el projecte era la Vanera, que treballava a 200-400 metres, quan dic treballa és el lloc on pesca. I finalment també hi ha la barca dels germans Gras, que és la que treballa a més de 400 metres, que és la que va normalment a pescar la gamba als canyons. Establert el projecte a nivell espacial, llavors a nivell temporal vam establir de fer 4 activitats, una a cada estació de l'any, una a l'estiu, una a la tardor, una a l'hivern i una a la primavera. I d'aquesta manera ja teníem perfilat el que era l'estudi científic. En quant al lloc on es pescava, crec que és important parlar una mica dels caladors, només per tenir una mica de coneixement de la zona d'aquí del mar de Palamós. A la costa catalana i en general a tot arreu
dintre de les seccions on treballen les barques de pesca més o menys hi ha una compartimentació i en aquest cas, tal com us he dit abans, l'Alegria segona és la que pescava, això és la isòmeta de 50 metres, no sé si es veu molt bé, ella treballa més o menys per aquí, la Bassina treballava entre 50 i 100 metres, en Joan Virgili més o menys està sobre els 100-200, la Vanera 200-400 i després hi ha cap als 800 els germans Gras. Això no vol dir que no es belludin d'aquí, les barques es van bellulant, però de cara a aquest projecte sí que ens interessava, i de parlar amb ells, que es mantinguessin en aquests barcs de profunditat per poder mantenir sempre aquesta estructura especial de l'estudi. Com tot estudi científic necessita un protocol i aquest protocol parteix de la base que es necessita una obtenció de dades, després es necessita un processament d'aquestes dades, es necessita un anàlisi d'aquestes dades per poder treballar tota la informació que tens i obtenir els resultats que vols dels objectius que es plantegen. En aquest cas el protocol dels pescadors en realitat era l'obtenció de les dades, perquè clar, els alumnes no podien sortir a pescar ni podien anar 8 ni 10 a les barques i llavors això es va suplir amb la participació dels pescadors que eren els que ens recollien les mostres de la brossa que recollien quan pescaven. Era molt important, com us he dit, que mantinguessin el rang de profunditat establert. Ells recollien tota la brossa que pescaven, entre cometes, quan sortien a pescar, durant tota una setmana, perquè les activitats, els pescadors ens agafaven les mostres de dilluns a dijous, el dijous quan ells venien les agafàvem i llavors les guardàvem a la cofreria que ens deixava al costat de la càmera de gel per divendres al matí que venien els alumnes i llavors ho treballàvem també en un local que ens deixava la cofreria. Llavors, cada dia de pesca nosaltres els havíem donat uns fulls de protocol als pescadors perquè omplissin aquests fulls amb dades, no es veu molt bé, però aquí hi ha, per exemple, el nom del calador, la profunditat on pescaven, quines espècies de peix treien, l'estat de la mar, si feia vent, totes les característiques que nosaltres en diem, les ambientals també, que t'ajuden a després poder definir bé tot el que és l'activitat pesquera. I finalment, tota aquesta brossa la col·locaven en uns bidons que els hi vam donar nosaltres als pescadors. Normalment en portaven un per la setmana, excepte precisament en Joan, a la Bassina, que ens en demanava pràcticament un cada dia perquè l'omplia. I llavors cada dia li havíem de donar un bidó perquè treia moltíssima de brossa, com ja veurem més endavant. Les escoles participants. Les escoles participants van participar l'Escola Belluna de Palamós, l'Institut Puigcarrol de Sant Antoni de Calonja i, esporàdicament, una vegada va poder participar a l'Institut Palamós d'aquí de Palamós. Però van ser les dues escoles Belluna i l'Institut Puigcarrol les que van participar constantment i assíduament cada una de les activitats que feien. El protocol de les escoles. El primer era que ells sabien que havien de fer un treball científic. I el primer dia, bàsicament el primer dia de la primera activitat, en la sala de la confraria se'ls explicava el que era l'estudi que es duia a terme, amb els objectius d'estudiar la brossa que sortia del mar i se'ls explicava tot el protocol que havien d'anar seguint. El primer protocol era el de mostrejar, però com que ja hem dit que ells no podien anar a mostrejar, llavors se'ls donava un full, que era el full de pesca de les escoles, que en aquest full ells apuntaven tot el que els pescadors ens havien apuntat en el full de pesca i així ells sabien on havien anat a pescar, quina profunditat, si feia mal a mar, si no, totes aquestes dades també s'han de tenir en compte a l'hora de veure si hi ha alguna relació entre factors ambientals que es diu i el que nosaltres obtenim de la pesca, o en aquest cas de la pesca de brossa. Aquests són els bidons que els teníem aquí a la confraria, es anaven a buscar, llavors començava l'activitat. Sempre se'ls donava guants perquè estiguessin protegits i començàvem buidant els bidons de la brossa que ens havien guardat els pescadors durant la setmana. Un cop estava la brossa, llavors els pescadors, els alumnes separaven la brossa per grups de categories del que sortia. Aquest és un exemple precisament de la barca Joan Virgili
era el que va sortir amb la pesca del mes d'octubre. Aquí, per exemple, a part d'això, de la brossa normal, també sortien coses com aquesta, l'alegria segon un dia va pescar aquesta taula, la va treure, i nosaltres aquestes coses no les estudiàvem, però sí que anàvem anotant tot el que podia sortir, com per exemple això, que a vegades ho heu vist que està per allà, tot això surt del fons del mar i també s'ha de tenir en compte. No s'estudiava al mateix nivell, però sí s'apuntava. Els alumnes anaven separant tot el que sortia de cada barca i un cop teníem les separacions, per exemple, de plàstic tou, plàstic dur, les ampolles, llaunes i tot el que fos de metall, teixits, diferents estris que poden ser relacionats amb la pròpia pesca, vidre, totes aquestes diferents tipologies se separaven i llavors els alumnes omplien el full de cada un d'aquests grups, plàstic tou, plàstic dur, i tota la informació es comptaven, es pesaven, es mesuraven, tot el que havien anat separant, ells ho anaven classificant d'aquesta manera i ho apuntaven en els fulls de dades i tant feien amb el plàstic tou com el plàstic dur, que era bàsicament amb els que treballaven. A més, també es mirava, quan hi havia mostres interessants en les que semblava que s'havia colonitzat o que estaven molt degradats o que tenien algun interès especial, es mirava en la lupa i es guardava una mostra per estudiar-la més endavant. Aquí també veiem que s'està tallant un tros de mostra per guardar-la. Aquestes mostres nosaltres paral·lelament les estudiàvem després en l'Institut de Ciències del Mar, en el microscopi electrònic, per veure aquests nivells de colonització dels plàstics. Un cop hi havia totes aquestes dades, això s'havia d'analitzar i aquesta era la feina posterior, un cop s'havien fet totes les activitats i considerant cada dia de cada activitat. Perquè la cosa anés rotllant, doncs vam començar a la web, els vam anar penjant una sèrie de preguntes perquè també nosaltres parlàvem també amb les professores, que anessin pensant una mica de quin tipus de treballs podien anar fent, com quin tipus de brossa hi ha al mar, quin és més abundant, si hi ha variacions estacionals, si n'hi ha per profunditat, si els plàstics es degraden, si es colonitzen i quins organismes poden colonitzar aquests plàstics. Tot això eren unes preguntes com una primera aproximació de coses que podien fer amb tota la informació que havia sortit de les pesques del plàstic o de la brossa en general. Bé, arribat a aquest punt, llavors, què sabem de la brossa i dels plàstics? Doncs hi ha molta informació, o bastanta, sobre el que passa amb els plàstics flotants, amb els plàstics que van a la deriva. Tothom més o menys coneix el problema que hi ha amb els ocells marins, amb els mamífers, amb les tortugues. Les tortugues hi ha sempre les imatges d'aquelles pobres que s'estan escanyant, els mamífers que mengen plàstics o que s'ofeguen, els ocells que també queden enredats. Però per una altra banda hi ha molt poc coneixement del que passa amb la brossa en general i els plàstics en concret en el fons del mar. No sabem massa bé què passa amb l'hàbitat del fons, en els organismes, en les comunitats, no es coneix massa en relació al que sí es coneix amb els plàstics de superfície. El pla pilot. Què sabem ara des que s'ha dut a terme aquest estudi del pla pilot? Jo ara us explicaré, resumit també una mica, els resultats, podríem dir, més rellevants, del que nosaltres en aquest quadern hem fet com de l'estudi global. Les escoles van fer cada una, es va com si diguéssim repartir una mica tota aquesta feina i les escoles cada una va fer un tema diferent. Jo no les explico aquí, primera per temps i segona, perquè així ens tindreu una excusa i una necessitat de llegir el quadern blau perquè ja està explicat molt bé tot el que cada una de les escoles ha fet. Jo aquí dono una pinzellada general de tot el que va sortir. Ells van fer més en detall una part, uns van fer precisament la basilina, que és la que treia més plàstic amb un sol estrata de profunditat, i l'altra escola va fer un estudi una mica més comparatiu entre tres profunditats diferents. Bé, la primera cosa, què hi ha de brossa al fons del mar? Això és un resum
de les diferents estrates que vam fer, des de menys de 50 fins a 800, i les estacions, estiu, tardor, hivern i primavera, i això són les pesques que es van fer. En total es van fer 60 dies de pesca i es van treure 1.994 objectes, que pesaven 290 quilos, sempre diem 2.300. I d'això, penseu que 1.234 eren plàstics, encara que només pesin 86 quilos, però això és enganyós, perquè un plàstic no pesa res, i pot ser que sembli que no n'hi ha gaire, però és bastant més de la meitat el que surt de plàstic. Per tant, hem de tenir molt en compte l'aspecte plàstic. En quant a classificar aquests objectes per tipologies, per categories, doncs es va fer aquest estudi, ens ha marcat claríssimament que els plàstics són un 63% de tot el que ha sortit. Després també tenim aspectes de brossa metàl·lica, com poden ser llaunes o altres envasos. Després també tenim el teixit, tot el que siguin coses tant de roba com de coses de construcció mateixa en plan teixit. Coses curioses com sabates, també hi ha un 2% de sabates. Estris de bussejar, se'n troben ulleres, els peus d'ànec i coses d'aquestes. Després, per exemple, com que està fet també en relació a la zona de pesca dels caladors, també vam tenir en compte restes d'arts de pesca, que és això d'aquí, un 4%, no és tampoc el més important. En fi, ja veieu, bàsicament plàstics. I si ara aprofundim una mica més amb aquests plàstics, anem a veure aquest percentatge només de plàstics, veiem que un 29% són bosses i un 23% ampolles. O sigui, això ja ens diu per on van les coses. Després, per exemple, en vasos de tetrabric, doncs, un 5%, de coses de construcció que són dures, més aviat, un 4%, celofan. El celofan és important. Celofan, penseu que són tots aquests envasos de bollicaus o de pastelets d'aquests que es mengen, o fins i tot el del paquet de tabac. És el celofan que fa quic-quic-quic, no? Que és molt clar per diferenciar-ho. Coses desagradables, si voleu, però que és veritat. Els residus higiènics, doncs, malgrat tot, les compreses, és que n'hi ha moltes, el 3% és per tenir-ho en compte. En fi, però que de tota manera és evident que les bosses i les ampolles, això és el que marca. L'altre tipus d'anàlisi que vam fer és tenir en compte això que dèiem de l'espació temporal. En aquest cas, per exemple, si ara fem una distribució en percentatge dels objectes que sortien per dia a cada estació, l'estiu, tardor, hivern i primavera, i a cada fundària, veiem claríssimament que un 65% sortien en aquest estrat de 50-100 metres. Aquí us he de dir que amb els treballs científics sempre fem el que diem l'estandardització, perquè l'estandardització ens permet poder comparar unes coses amb les altres, perquè si no, si un dia te'n surten molts, un altre pocs, però no saps ben bé com va tot, llavors sempre ho fas a algun tipus d'estandardització. Aquí vam agafar l'objecte dia. I això és el que ens marca en quant a objectes generals. En el moment en què passem a plàstic dia, continua sent la de 50% la que marca, tenim un 55%, però l'estrat ja de 100 a 200 ja comença a sortir una miqueta, un 23%. I si us hi fixeu aquí, a 400-800, a l'hivern hi ha una marca també bastant important de plàstic. Això ens dona a entendre que el plàstic és molt lleuger, el plàstic es pot bellugar fàcilment pel fons, les correnties, qualsevol tipus de riada, qualsevol cosa, pot fer que això es desplaci més fàcilment un plàstic, una bossa, que no pas una llauna o una cosa de vidre. Si seguim, i ara concretament només fem les bosses, aquí encara tenim un canvi més important. En aquest cas, el 40% ja surt en l'estrat entre 100 i 200 metres. I això encara reafirma més el que us deia, en el sentit de que la bossa és una cosa molt lleugera, es belluga molt, i mireu, aquí la fundària de 800, de 400-800, però bàsicament és de 800 metres, a l'hivern la presència de bosses de plàstic també ja és bastant evident. Com us he dit, restes d'arts de pesca també n'hi ha en el mateix rang de fundària de 50-100, però com hem vist abans tampoc no és dels més importants, però sí que és interessant veure, perquè us he dit que ho fem en relació
a tot el que pugui ser la pesca. És un 66% en aquest aspecte. És important, però a nivell global no n'hi ha gaire. I després una altra cosa curiosa és, si mirem la relació, més o menys ho hem dit abans, però ara aquí es veu molt clar, si només mirem el que és plàstic en relació a tot el que ha sortit, veiem que en la fundària aquesta màxima de 800 hi ha dos moments en què el 100% són plàstics. I això és degut, potser només n'hi ha 3, però no ha sortit res més que aquells 3 plàstics. Per tant, vol dir que en aquesta fundària la presència dels plàstics és molt important. A tot arreu n'hi ha, però la presència dels plàstics en aquesta fundària marca molt i sobretot en determinades èpoques de l'any. Una altra cosa que també vam pensar que era interessant és veure la densitat de la brossa en els caladors que hem estat estudiant. Llavors veiem els estrats des de 50 fins a 200. Aquí també us he de dir que l'estrat de menys de 50 no l'hem considerat, perquè aquí per estudiar aquestes densitats hem fet, el que us he dit abans de l'estandardització, però en lloc de fer-ho a dia ho hem fet a hectàrea, perquè és una manera que amb treballs també que hem estat mirant i comparant es fa servir molt. L'hectàrea es pot fer servir quan tens uns paràmetres que t'ho permeten. En aquest cas, com que sabíem la velocitat, els nusos en què anava la barca quan pescava, es coneix l'obertura de l'arc i se sap el temps que estava pescant l'arc, quan això ens ho deien els pescadors, no és que ho sapiguem, això ens ho deien ells cada vegada que ens ho explicaven en el full que els donaven. Llavors tu pots fer el que en diem l'àrea escombrada, tu saps el tros que aquella barca ha estat pescant brossa. I llavors veiem que continua sortint més objectes per hectàrea a 50-100 que els altres. Però en el moment en què passem a plàstics una altra vegada es torna a veure que aquesta diferència ja no és tan gran com quan fas objectes generals. El plàstic torna a fer disminuir la diferència entre l'estrat de 50-100 i de 100 a 200. Això també ens fa pensar en el que en diem distribució per taques d'acumulament, que en anglès en diuen patchiness, ho he posat perquè a vegades sona aquesta. I és, tu pots pescar en un lloc i te'n surt molt, te'n vas al costat i no n'hi ha gens. I potser hi vas a una altra època i és al revés. Llavors, per fer un estudi complet com aquest que estem fent de la brossa, en realitat s'haurien d'haver fet moltes més pesques, tenir moltes més mostres i cobrir el màxim d'espai que es pogués, per poder veure que realment hi ha llocs que potser no n'hi ha o senzillament és que es va variant la distribució al llarg del que és l'any. No es veu molt, però aquesta taula us la poso només perquè veieu que el que són els caladors de Palamós, que és això d'aquí, que són les dades nostres, no estan gens diferent del que passa en altres llocs. Per exemple, aquests vermells que us he posat, que són de Grècia, estudis que s'han fet a Grècia, puntuals d'algun lloc en concret, marca una relació d'objectes per hectàrea molt semblant a aquesta que tenim nosaltres en el lloc màxim, i un percentatge de plàstic que s'assembla molt al percentatge que nosaltres tenim de plàstics. Hi ha llocs que s'han fet estudis que surten, no sé, barbaritats, com aquest 149. Moltes vegades tampoc pots saber exactament com s'ha estandarditzat o què s'ha fet, també són coses puntuals. Altres llocs que no siguin del Mediterrani també et donen uns valors que no estan gaire lluny del que nosaltres ens ha donat aquí, i especialment quan mires el percentatge de plàstics, això encara s'assembla molt més a el que nosaltres hem trobat aquí a Palamós. Bé, ara passem a la cosa que podríem dir que sabem menys, que són els efectes de la brossa precisament al fons del mar. Quins efectes té aquesta brossa? Realment, sobre els hàbitats, sobre les comunitats, sobre els organismes, es coneix poc. No tenim massa coneixement del que passa. Però imagineu, això és un esquema del fons del mar, amb peixos, gorgònies, crancs, de tot. No sabem molt bé el que passa amb els plàstics, però imagineu-vos que tot això estigui cobert d'això, o d'aspecte que pugui tenir coses d'aquestes, o que pugui tenir que estigui cobert d'una manta de plàstics com això. Llavors, nosaltres en aquest pla pilot el que hem fet ha sigut intentar
veure alguns punts que ens poguessin donar una relació del que pot passar. I vam fer un estudi de degradació i de colonització. Els alumnes els vam donar una taula on hi havia nivells de degradació dels plàstics i llavors ells, en funció del que veien, anaven apuntant, i també de la colonització, que és el que us he dit abans, que es mirava trossos que podien ser interessants per poder veure què és el que hi havia que colonitzava. Què passa? El plàstic no és biodegradable. El plàstic són polímers que són sintètics i el que passa és que es van fragmentant. Es van fent fragments petits, però continua sent plàstic. I això s'ha vist ara, ja fa un temps que s'ha vist, per exemple, a l'Atlàntic, sobretot al Pacífic, hi ha com unes taques immenses que diuen que hi ha més plàstic d'aquest petitet que plàncton, i això, lògicament, què passa? Que les espècies que s'alimenten de plàncton mengen tant o més plàstic que no plàncton. Al mateix temps que es va fent petitet, es va degradant, no biodegradant, sinó degradant, deixa anar substàncies que també poden ser tòxiques, com PCBs i biofenols, que tampoc són bons per la natura. Una manta d'aquestes de plàstics a sobre qualsevol lloc pot provocar hipòxia, és a dir, disminueix la capacitat d'oxigen, o fins i tot una anòxia, o sigui, ofega, literalment ofega el fons. Tot això què fa? Tot això, lògicament, fa canviar l'equilibri natural que podríem tenir d'aquelles zones i afecta a les biodiversitats i a l'estructura funcional. Això ho veurem una mica amb els exemples aquests, la degradació. Per exemple, els alumnes anaven veient, segons l'escala. Aquest plàstic està degradat, però encara podem veure que és una bossa, encara té aquí la cosa que es veu que és una bossa. Després anaven ells veient diferents plàstics, anaven veient les diferències. Aquest, per exemple, aquí ja no saps què és això, ni si és una bossa ni què és. Llavors, entre el que vam poder treure d'aquí i el que vam també nosaltres compaginar amb el que havíem fet en la campanya oceanogràfica que us he dit abans, el que sí hem vist és que un 30% dels plàstics estan entre una mida així de 20, 30, entre 10 i 20, potser fins a 30 centímetres, que són els que són més abundants i estan molt, molt deteriorats, podríem dir. En quant a la colonització, que és l'altre aspecte que estudiem, aquí tenim una ampolla amb coloraines. Totes aquestes coloraines són algues que ja s'hi han incrustat. Depenent de l'alga, agafa una coloració o una altra. Aquí hi ha fitoplàncton diferent, que és el que fa les primeres capes de colonització. Aquest plàstic també té una sèrie de colors, que ja vol dir que ja s'està colonitzant a nivell de fitoplàncton. Aquesta sabata, la sabata que és de les que va sortir. Tot això, aquest primer nivell, fa el que en diem una capa de biofilm, que és el que després estudiàvem al microscopi electrònic. Això d'aquí, per exemple, són les diatomees, totes aquestes caixetes. Això són fongs, són a nivell d'organismes molt petits. Penseu que això són 50 micres. Aquí també tenim un altre biofilm. Tot això d'aquí més petitet són els bacteris, i també són fongs. Això són hifes de fongs, això no és un bonet, això torna a ser una diatomea, i això són restes d'un dinoflagel·lat. Això torna a ser una altra diatomea, que són com caixetes. Aquesta és una altra, i aquest és un dinoflagel·lat del gènere Còlia, que aquí no s'ha detectat que provoqui els llums aquests algals, que sigui nociu, però a altres llocs, a altres espècies d'aquest mateix gènere, sí que s'ha vist que és nociu. Llavors, imagineu-vos, doncs clar, un organisme d'aquests s'enganxa amb un plàstic, el plàstic va muntant i això pot provocar els llums aquests d'algues tòxiques, que és una manera de dispersar no gaires coses bones. Amb els plàstics que hem anat analitzant, el que feien els alumnes, que nosaltres ho hem anat arreglant, hem vist que hi ha un 40% de plàstics que ja tenen aquest biofilm de base. I ens va sortir més o menys un 8% que estaven més o menys nets. Tampoc això no saps massa bé el temps que pot ser que porti a l'aigua, però això ja et dona una idea de la polarització, aquesta ja són mesos. Aquí tenim també
un plàstic colonitzat a nivell de biofilm, però ja comencem a veure aquí poliquets, tot això ja és l'escriptura calcària del poliquet, després per aquí també hi ha hidrozous, ja és un nivell més alt, aquí també ja veiem que estan enganxats ja en el plàstic dels hidrozous, aquí fins i tot ja hi ha gorgònies, això és una petita gorgònia que ja s'hi està enganxant. Això és un altre nivell, un Epithoanthus, això també és típic de la zona rocosa, i aquí aquesta ampolla que ja està supercolonitzada i això sobretot és un poliquet que ja porta bastant temps aquí colonitzant aquesta ampolla. I aquí un altre invertebrat, un ascidi, que s'ha enganxat en el cul d'una ampolla, pensant que és una roca o qualsevol cosa d'aquestes. Aquí tenim un altre nivell ja superior, són olivars, n'hi ha molts d'aquests, també s'enganxen bàsicament, aquí tenim un plàstic dur, és un envàs d'aquests de tulipan. Aquí tenim els lepes, com el percebe, com es diu en català? Els percebes, que estaven enganxats aquí això és una galleda que es va trobar en el fons i estan tots enganxats. Això són ous de tauró que també s'enganxaven en els plàstics o fins i tot una posta de gasteròpoda que també va ser posada aquí en el plàstic. I això són restes del que us deia, d'arts de pesca, que aquí veiem que hi ha esponges que ja s'hi han enganxat i poliquets, diferents organismes que també ja estan colonitzant aquests restes. Bé, què ens falta per saber? Perquè tot això no és tan completista, però què ens falta per saber? Doncs ens falta, per exemple, estudiar la resposta de les comunitats. De tot el que hem vist, penseu que tots aquests organismes que estan enganxats a les botelles, als plàstics, la majoria són organismes que viuen en substrata dur, en substrata que no és el substrata on els hem trobat. Nosaltres, les barques de pesca, treballen en substrata dur, de fang, de sorra, i tots aquests organismes, quan van a parar en aquest substrata, la majoria d'ells molts moriran. Les postes que hem vist, la posta de gasteròpodes, si arriba a eclosionar, la majoria morirà perquè no és el seu hàbitat normal. Després, per exemple, és també la part que hi ha, com si diguéssim, que hi ha organismes que si s'hi arriben a adaptar són els que en diem més oportunistes i aquest és el que fa també que desplaci organismes propis del medi a on s'instal·la. Tot això és el que ens pot fer canviar aquest equilibri natural, la funcionalitat i la biodiversitat marina i dels propis cavadors que és el que estàvem estudiant en aquest pla pilot. En definitiva, hem d'aconseguir millorar aquesta gestió perquè tota aquesta resta de brossa no vagi a parar al mar. I una de les coses més elementals, si voleu, però que és el que hem de fer, és intentar que hi hagi l'eliminació màxima de residus i potenciar sobretot el reciclatge. Llavors, amb la idea del pla pilot era una mica un aprenentatge també, no sé si a nivell escolar es pot aconseguir ja que canviïn certs hàbits, tot això que es pot anar avançant. Les escoles participants. Jo ara ja us he fet una mica d'explicació general. Les escoles participants, com us he dit abans, l'escola Vedruna és la que va fer l'estudi de 3 nivells de fundària, l'Alegria segona, el Joan Virgili i la Vanera, comparant 3 nivells de profunditat, i l'Institut Puigcargol és el que va fer l'estudi estacional, òbviament, del calabó on pescava la bassina, perquè la quantitat de brossa que sortia allà donava per fer això i molt més. Llavors, jo cedeixo la paraula a la Maria Dolors i a la Beatriu, qui vulgui primer, perquè elles ens expliquin. Us he de dir que elles van fer una presentació ja el dia 16 de maig de l'any passat a l'Espai del Peix, que es va organitzar també una sessió de cloenda de tot el pla pilot. Els alumnes, alguns estan per aquí, van fer una presentació de l'escola i de l'institut dels resultats. I aquests resultats que s'han anat treballant més són els que han donat peu a un dels quaderns blaus, que és el que queda aquí escrit. Quan acabin elles, si hi ha temps i la gent té ganes, hi ha un petit vídeo, de 6 minuts, que és com un resum de tot això i potser també farà una mica més entenedor tot el que jo us he intentat explicar.
i aquí seria una mica el resum de la nostra visió. Tindríem que abans hi va haver tota una organització, una convocatòria, i abans que intervinguéssim nosaltres es va fer la recollida de mostres justament per l'embarcació Basilina, que la recordem en aquest moment especialment, i aquí tenim d'una d'aquestes setmanes els bidons que es van recollir. Abans ja s'ha vist que hi havia la brossa gran, i a partir d'aquí arribàvem nosaltres el divendres a classificar per tipus de brossa i després quantificar, a pesar, observar amb la lupa binocular, amb el microscopi i preparar mostres per processar-les després. A continuació, aquestes mostres es processaven a la microscopia electrònica a Barcelona, a l'Institut de Ciències del Mar, i a part de l'institut els alumnes agafaven les dades i feien un informe de l'activitat per presentar-la per l'assignatura de biologia. Paral·lelament, a nivell de centres, anava comunicant les tasques que anàvem fent i es divulgava una mica. I hi va haver l'acte de cloenda on unes alumnes que les volia la Gemma i la Sònia, van presentar la seva experiència. A partir d'aquí es fa cloenda del projecte Consol, però es prepara la publicació, que és una altra experiència. Es va començar a preparar al juny amb les instruccions del documare de l'arxiu de Palamós i amb la supervisió de la Montse Mestre i la Nené Masó, i vam anar redactant amb el mateix equip d'alumnes, analitzant totes les dades i preparant la publicació que es va presentar a finals de setembre. I ara estem en el moment de la publicació i començar la divulgació. Com a membres de l'institut, d'una comunitat educativa, valorem l'experiència de participar en un treball científic que és real, que ja hi treballem en el mètode científic, però sempre és a nivell de centre, de laboratori o amb simulacions. També ens hem vist formar part d'aquesta cadena i hem estat al pont entre els pescadors i els científics. Hem seguit tot el procés de recerca des del disseny, l'organització, la recollida de mostres, el registre de dades, l'anàlisi, conclusions, preparació de publicació fins al dia d'avui. I també vam tenir l'ocasió, conjuntament amb els companys del Badalona, d'anar a l'Institut de Ciències del Mar a Barcelona, poder visitar el centre i, a més, veure on havien arribat les nostres mostres, que eren observades amb el microscopi electrònic. Tot això ens ha portat molts coneixements a nivell científic, de mètode de treball, enriquiment personal, i a més hem vist l'estat del fons marí, de la nostra costa i el problema de les deixalles. Tot això ens ha generat una preocupació i per això hem proposat unes mesures que podrien ajudar a millorar el fons marí. D'entrada, el que s'està fent és la divulgació d'aquests resultats, la població en general, concretament els empresaris que tenen relació amb els envasos, els pescadors, que són els que ho troben, i poder, si coneixes, et consciencies i et veus potser amb la capacitat de fer-hi alguna cosa, d'implicar-t'hi. Posar els mitjans a nivell de legislació i també a nivell d'impostos, de desgravacions, etc. I els materials, ja que es queden les deixalles atrapades a les xarxes, poder-les separar i fer un procés de recollida. Tot això amb uns registres i una supervisió. I l'altra línia d'actuació seria seguir estudiant l'estat de l'ecosistema marí, si s'apliquen aquestes mesures, si hi ha una evolució i els efectes, sobretot amb un dels punts que preocupa, que és la rendibilitat de la pesca.
hem viscut una oportunitat única, una experiència que creiem que és positiu poder-lo oferir, per exemple, a nivell d'un taller mediambiental que podria ser aquí mateix al Museu de la Pesca, i moltíssimes gràcies. Quan vam decidir preparar una mica aquesta acte, doncs vam quedar que les dues professores dels dos centres que havien participat en el projecte farien una mica de valoració des del punt de vista pedagògic que els hi havia semblat aquesta experiència. Llavors jo volia començar dient que quan ens ho vam venir a proposar, clar, nosaltres en principi el primer que vàrem considerar és que quan ve alguna entitat del poble a proposar-nos una cosa per fer, doncs sempre hi col·laborem, no? Després, en segon lloc, a mi em va semblar, com que jo soc la professora de biologia, que això podia estar molt encarat en un dels temes que es fa a biologia de segon, que és el tema d'ecologia. En tercer lloc, vam veure que era un projecte que no només era del museu o així, sinó que intervenia un centre d'investigació, com centres d'investigació de nivell, que eren el centre de l'Institut de Ciències del Mar i el CESMIC. A més, que també col·laborava amb els pescadors, és a dir, la gent que vivia més primerament l'impacte de la brossa. I després que l'aspecte dels plàstics i la contaminació que aquests plàstics ens podien causar en el medi marí era un tema important i a més centrat a Palamós. Per tant, les motivacions pel fet que ens apuntéssim en aquest projecte van ser moltes. Però clar, en principi, allò que només havia de ser, perquè ens ho van dir així, consistia en recollir uns divendres unes mostres i classificar la brossa, i que a més de 4 divendres que estava pensat, potser només ens en tocaria 1 o 2, depenent dels centres que hi participessin, doncs això, que només havia de ser sense només això, es va anar transformant en una tasca molt més àmplia. I els protagonistes primers, que van ser alumnes de segon, després van passar a ser alumnes de primer, de batxillerat, i al final els que han estat els verdaders protagonistes en el nostre cas han estat alumnes de quart d'ESO. Aquests 2 divendres, en principi, que havien de ser els que ens tocaven, es van convertir en 4 i de fet ens vam com acomiadar i ja hem acabat. Però la Montse i la Glòria ens van proposar, ens van dir que podien ser els 4 divendres, nosaltres vam participar en els 4, i quan ja definitivament havíem dit s'ha acabat, ens tornen a dir que seria bo que ens trobéssim als centres i que ens trobéssim a l'Espai del Peix i que en un acte senzill expliquéssim una mica les nostres experiències. I és això que vam fer. I jo crec que ens vam sorprendre mútuament, perquè l'equip de la Montse i la Glòria, nosaltres vam sorprendre de l'acte que havíem preparat, almenys, un acte que va ser senzill, proper, hi havia molts detallets, parlaments de les autoritats, un vídeo, un CD que es havia publicat, ens van fer regals i al final ens van deixar tastar una fideuà. Però jo crec que després també ells es van sorprendre del treball que havien fet els nostres alumnes, que van demostrar el seu interès. Com la Montse us ha dit que això havia estat el dia 15 de maig. Per segon cop, jo penso, la feina ja s'ha acabat, ja està. Doncs no és així, perquè llavors ens tornen a cridar i ens diuen si havíem pensat que uns quants estudiants d'ESO i de batxillerat poguessin ser coautors d'una publicació com els Quaderns Blaus que avui es presenta. I jo vaig pensar, vols dir, que nosaltres anem bé, no? I doncs la veritat és aquesta, jo no pensava pas trobar-me aquí, aquesta és la realitat que estem aquí, i que la veritat és dir que mai agrairem prou, jo m'ho estic llegint perquè si me deixo portar per la meva expressió, doncs me'n sol donar per les banyes. Doncs que jo volia agrair, ja ho he agraït sempre, el que m'ha passat, perquè m'ha passat més d'un cop,
el que s'hagin apropat dos mons que moltes vegades són distants, com són el de les universitats i centres d'investigació respecte als centres de secundària i batxillerat, perquè jo he estat tutora del batxillerat i he portat treballs de recerca i a vegades trobo que, no sé, me sento com petita, no? I la veritat, que algun d'aquests mons em torni a mi fer ser com a alumne universitari, permetre als meus alumnes el que a mi m'hagués agradat que m'haguessin deixat fer quan jo era estudiant, això m'omple de satisfacció. I llavors jo vull agrair aquesta connexió que hi ha hagut i també, evidentment, a les entitats i a les persones que patrocinen i editen, per exemple, aquests quaderns blaus, per considerar que nosaltres, alumnes i professors, en podíem ser protagonistes. Ja dic jo que si jo quan estudiava hagués tingut aquesta oportunitat com a alumne, doncs m'hagués sentit molt afortunada. Per tant, jo crec que els meus alumnes, i jo com a professora també, m'he de sentir molt afortunada. En el nostre cas, al final de molts alumnes que van participar, que van ser molts, en 7 es van comprometre, que són la Laura, la Júlia, 2 Elois, que avui em sembla que només n'hi ha un, l'Anna, la Clàudia i la Mar, es van comprometre a fer aquesta tercera part que els hi pertoca en aquest llibre. I jo he escrit: quin goig i quina satisfacció donarà veure els seus noms a moltes biblioteques en aquest llibre, no? Llavors, us volem dir també que, amb molt orgull, que aquest projecte Com Som, i en concret el Pla Pilot, ha fet més feina que aquesta que veieu fins aquí. El dia 17 de març, amb motiu del 125è aniversari de la fundació de la Societat Catalana de Biologia, el Col·legi de Biòlegs va celebrar una primera jornada de l'ensenyament de la biologia. Era una jornada d'un matí i 2 hores d'aquest matí estaven destinades a experiències d'aula que professors de secundària volguessin presentar comunicacions orals sobre aquestes experiències. Jo mai he participat, mai m'havia plantejat com a professora ser part activa. Jo hi anava a veure què feien els altres, no? Però vaig pensar que en aquest cop m'havia de presentar i pensant que no m'escollirien, perquè de fet en principi havia de ser una hora que eren 5 comunicacions i vaig pensar, molta gent dels centres ho presentaran, no serà el teu l'escollir. Però va fallar un conferenciant, es va passar d'una hora a 2 i van ser 10 centres els que van poder presentar les nostres experiències. I vaig quedar molt contenta perquè me situaria en el número 4 de les 10 que es van presentar. Me van acompanyar les meves alumnes, eren les úniques alumnes que hi havia perquè tot l'altre eren professors, vam haver de pagar la inscripció igual que els altres i ens van felicitar. Tant professors d'ESO dient, ostres, que maco això, era l'única experiència compartida amb el món, eren experiències de centre i de veritat que me sento molt satisfeta. Vull dir que això ha transcendit, perquè ara aquestes nostres presentacions estan al Col·legi de Biòlegs i tothom els pot consultar i que sapigueu que hem fet molta feina. I després ja he referit una mica més a aquest acte. Quan jo vaig parlar amb la Montse i la Glòria de com intervenir, la Montse em va dir: jo disposo de 40 minuts, jo dic, què fem? Presenten els alumnes o presentem nosaltres? No, presentem els professors, que potser s'allargaria molt, i diu, i a més els alumnes, potser alguns ja no hi són, evidentment si són de batxillerat o millor ja són fora, però els meus sí que, els nostres sí que el segle quart encara estan a l'escola, però vam quedar que ho faríem els professors. I a més, la Glòria, no sé si ho recordarà, va fer un comentari que va dir, i a més aquests alumnes potser ja els hi queda molt lluny això del llibre blau. Jo tinc escrit aquí que evidentment ella podia tenir raó, però en el nostre cas no ha passat així. No és que els alumnes ja tinguessin molt lluny el llibre blau, sinó que ja va ser la meva més gran sorpresa, perquè ara sí que el llibre blau s'havia acabat, doncs no. Em van venir a trobar d'aquests 7 alumnes que han col·laborat en el llibre blau, un dels alumnes ja no està al nostre centre, un dels Elois, els altres sí que hi són, però d'aquests alumnes
4 em van venir un dia i me diuen ai, te volem comentar una cosa del treball de recerca de l'any que ve. I jo dic, què? I bé, jo els he demanat avui, que encara està escrit amb la seva lletra, aquí a mà, i amb tots els records que he fet, que els he dit, home, és que jo us havia guardat un espai que havia posat x, perquè vosaltres me poséssiu la vostra visió, perquè una cosa és la meva, l'altra cosa és la vostra. I aleshores us vull llegir el que elles m'han escrit. Diu, aquest projecte ens ha motivat fins al punt d'enfocar el nostre treball de recerca de batxillerat a partir de les dades que vam obtenir però no vam analitzar, perquè clar, ells només van analitzar plàstics i diu, i aquells organismes que vam mirar, on és que no sabem, dic, no, i després ja d'aquestes noies hi ha unes que no han fet el batxillerat científic, sinó que precisament només n'hi ha una que farà el batxillerat científic, les altres són d'humanístic, que volien enfocar-ho més des d'un punt de vista més social, més dels pescadors o el que sigui. Aleshores, diu, per les dades que no vam analitzar, que creiem que són prou interessants per treure tot el suc que ens poden donar. Encara que aquest projecte al principi no era del tot amè, jo me'n recordo, que me deien, un altre divendres allà amb aquella pudor i no sé què, no? Per nosaltres ha significat moltes hores de treball i les que ens esperen per tal d'obtenir bons resultats en el nostre treball de recerca. Estem molt agraïdes de l'ajut que aquest projecte ens pot proporcionar. Bé, em penso que com que m'he desordenat inclús una mica, això de que això és el que elles han escrit i jo continuo dient. Hem vist com un treball brut i feixuc amb la unitat del port, amb la poder de la brossa, s'ha transformat en un conjunt de projectes fets realitat que han satisfet a tots. Jo també volia agrair al meu centre perquè, clar, primer hi vaig amb els alumnes de segon. Ai, que no vas perdre classes. Després amb els de primer. Ai, que no sé què. Després amb els de quart. Demana'ls hores amb una assignatura que no els tenia, perquè aquests nanos no els tenia. Vull dir que tot això està possible al nostre centre perquè els meus companys de feina han estat comprensius, han estat col·laboradors, m'han seguit hores, m'han seguit alumnes, m'han fet substitucions i després també el que és la titularitat de la nostra escola, les germanes Badruna, la seva direcció, el seu director i les persones que fan les coordinacions doncs sempre ens han recolzat i ens han animat. I l'última frase és, em sembla que no puc dir res més i tot ha estat bo. Tot el que he dit em sembla que està bé.